Abans no s'aturin tots els rellotges, acomplint exactament el seu deure, amar la barca al moll anant a seure, vora el fos cingle de les pors ferotges. Ni feliç ha estat tot allò passat, ni sempre cruel esdevingué l'abril. Relliu, però el record, missatger subtil, l'espant sotmès d'ahir, el tom errat. Va ser pensar el voler que tot ho era, sols estimant tenia sentit la vida, i la part pel tot en mostra la fera. No només dolor, però enyors roses, esclau de la memòria encara en lliga, temem planys, espines, negres foses.